Benvinguts, benvingudes a l'Institut Francesc Ribalta de Castelló. Estem a l'Institut de Referència de la Província de Castelló de la Ciutat de Castelló. Nosaltres aquest any, aquest curs, el 2021-22, el que va acabar l'any passat, vam complir el 175 aniversari com a centre d'Institut de Secundària de Castelló. Va ser allà per l'any 1846, quan es va crear aquest institut, en la plaça Santa Clara, que després es va traslladar a aquest edifici que tenim actualment. Aquest edifici té 100 anys, és de 105 anys, és de 1917, però sí que és veritat que som el Museu de l'Educació. I això se mostra en el nostre edifici, en el nostre patrimoni, que comença per uns museus, Museu de Ciències Naturals i Museu de Física i Química, i que també, evidentment, és l'arxiu que conté el pas de milers i milers d'estudiants i de professorat per les nostres aules. Aquest arxiu, des d'aquest any, ha començat a digitalitzar-se per la col·laboració de la Conselleria de Cultura i és una finestra oberta a que continuï aquesta digitalització. Nosaltres volem, precisament això, que aquest edifici el pugui veure la ciutadania de la província de Castelló, per això nosaltres el potenciem per aquesta apertura del centre a la ciutat. Ara mateix podrem veure en el nostre company, en Pasqual Mezquita, el nostre arxiu, que com dic guarda un record de molts castellonencs del segle XIX i segle XX. Estem a l'espai físic de l'arxiu de l'IES Francesc Ribalta de Castelló. Com podem veure, hi ha dues sales. Aquesta que tenim així és la sala de treball. Actualment s'estan fent diferents tasques de digitalització, després parlarem. I també en la part de darrere està el depòsit. L'arxiu de l'IES Francesc Ribalta consta de documentació que està continguda en unes 1.800 caixes. A banda d'això també hi ha documentació en format de llibres al voltant d'uns 600 llibres. La documentació, evidentment, que conté l'arxiu és educació de caràcter educatiu de la vida del centre des de 1846 fins a l'actualitat. La part històrica, que és la més interessant, més curiosa, és fonamentalment els expedients dels alumnes, els llibres de qualificacions d'alumnes, els llibres, per exemple, d'actes del claustre, la documentació administrativa, la documentació referida als pagaments per material que s'ha anat incorporant. Entre aquesta documentació, tal vegada, una de les més, entre moltes, una de les més curioses, és la que fa referència als cursos d'agrimensura que es van fer a la segona meitat del segle XIX, on consten plànols de diferents parts de Castelló que servien com a prova final de curs i que havia d'examinar el tribunal qualificador. Últimament s'està fent una tasca de digitalització de la part més antiga de l'arxiu. En concret, s'ha començat per aquests plànols d'agrimensura i també s'ha començat en els expedients dels alumnes més antics, aquells que van des de 1846 fins més o menys 1870. Jo soc Pasqual Mercè i estem digitalitzant l'arxiu de l'IES Francesc Ribalta. Simplement volia comentar que una de les característiques de la digitalització és la fiabilitat, és a dir, la reproducció perfecta dels colors dels documents. I això se fa a través d'una cartolina de colors que està associada al software de la càmera. En això podem fer que finalment la reproducció del document pugui arribar a ser perfecta. Estem així a l'espai de depòsit i bé, podem veure, per exemple, així a la nostra dreta estan els llibres d'administració de despeses del segle XIX i també, evidentment, del segle XX, de principis del segle XX. Així, a la meva esquerra, estan els llibres de qualificacions de notes, també de diferents períodes. Estos que n'hi ha per així són del segle XX, però si entrem, si veiem més cap al fons, estan els més antics que corresponen al segle XIX. Estem ara sí a l'espai que dediquem a les caixes on estan els expedients dels alumnes del centre. Estos que tenim així són els expedients dels alumnes més antics.
Curiosament, este és de l'any 1846, del curs 1846-1847, i correspon al que està numerat com el número 1, que és Catalino, Alegre i Renau, que després també serà professor del centre i director del centre també. Com podem veure, és una documentació bastant nombrosa, perquè a banda de la qüestió acadèmica, de les notes, també se col·locaven els certificats de naixement de l'alumne, també venien els certificats mèdics, i sí que és veritat que a continuació la major part de la documentació que se conserva d'aquests primers anys són les fitxes on se situaven les notes que l'alumne tenia en les diferents assignatures en tots els anys que va estar en el centre. Fixeu-vos, en aquest cas, totes aquestes són, evidentment, còpies de les notes que entregarien als alumnes per les seues assignatures. Com a idea final, vull destacar que el fons patrimoni documental que ací es conserva ens permet conèixer no només la història de l'educació de la província, ens permet conèixer també el currículum professional i docent de les persones que ací van estudiar, de les persones que van visitar aquestes aules. Gràcies a la iniciativa de l'Associació d'Arxivers i Gestors Documentals Valencians podreu conèixer i redescobrir aquest arxiu.